La llibreria Roca va ser fundada l'any 1824 i inicialment va néixer com una llibreria impremta, que en aquella època eren dues activitats comercials que anaven juntes. Durant les primeres dècades de la seva existència va estar especialitzada en temàtica religiosa. La llibreria Roca està situada a Manresa, a la cantonada dels carrers de Sant Miquel i de la Sabateria, al bell mig de la part històrica de la ciutat. El seu fundador seria Pau Roca. Sempre ha estat situada al mateix indret i ha estat dirigida per la mateixa nissaga. L'actual propietària és la 5a generació dels Roca llibreters. Quan va ser creada la llibreria Roca, Manresa era una ciutat de 15.000 habitants, el mateix volum poblacional que Lleida, Tarragona o Girona, i que ja havia iniciat el camí de la industrialització. La revolució industrial havia traslladat aquella societat cap a un escenari de fortes tensions socials entre obrers i patrons, que l'Església intentaria reconduir cap a escenaris de conciliació. Precisament aquesta seria una de les causes que impulsaria els primers passos de la llibreria Roca. Antoni Maria Claret, missioner especialment compromès amb l'educació de les classes humils, seria un dels principals clients de la llibreria impremta. Va encomanar la impressió i la venda de la major part de la seva obra als Roca. La llibreria Roca és la botiga oberta més antiga de la ciutat de Manresa i de la comarca del Bages, i és la llibreria oberta més antiga de Catalunya i de la península Ibèrica. Amb el decurs del temps abandonaria l'especialització iniciàtica i obriria les seves lleixes a la totalitat de l'oferta llibretera. No obstant això, el seu aparador, el seu taulell i les seves lleixes són d'origen i ens expliquen una etapa crucial de la història de Manresa i del model comercial català. Són un element valuosíssim i injustament mal conegut del patrimoni històric comercial de Catalunya.